Hola a tothom, sóc l'Eric i us porto un nou joc independent que no coneixeu, però que faríeu bé de conèixer, perquè en aquest joc en concret s'expliquen una sèrie d'històries molt i molt maques. Però maques, maques, eh? Maques de les de plorar jugant i tot. Aquest joc és l'Spiritfarer, un joc que ens posa la pell d'un personatge de la mitologia grega, Ancaront. Segons s'explica la història, Ancaront era qui s'encarregava de portar les ànimes al més enllà amb el seu vaixell. La cosa és que en aquest joc, Ancaront es vol jubilar, així que serem nosaltres qui haurem de portar el seu vaixell i fer la seva feina. Però esclar, aquestes ànimes no voldran anar al més enllà fins que resolguin tots els seus afers al món dels vius. Així que haurem d'escoltar les seves històries, els haurem d'ajudar i només quan estiguin preparats els hi direm adeu d'una manera molt maca i molt emotiva. Però això no és només un joc de plorar, perquè tenim un vaixell i haurem de fer tot el possible perquè aquestes ànimes que portem estiguin còmodes durant la seva estada. Així que ens haurem de moure per un mar enorme, recollir materials a les illes que ens trobem i després fer servir aquests materials per construir coses al nostre vaixell. Però primer de tot, haurem de processar aquests materials. I un cop tinguem tot el que necessitem, podrem llavors construir habitacions per als nostres passatgers i fer que puguin descansar millor. I això és el més divertit si us agraden jocs com el Fortnite o Minecraft, perquè aquestes coses que construïm les haurem de col·locar on ens hi càpiguen, fent que cada vegada l'estructura que portem sigui més i més gran. Mentre anem fent això, que ja en tindríem prou com per poder dir que és un joc ben complet, aquestes ànimes que portem ens aniran explicant les seves històries. Ho han deixat tot enrere i són allà amb nosaltres, així que ens haurem de conèixer una mica. Ens demanaran coses com anar a llocs concrets per veure una última vegada algun familiar o amic estimat. Voldran que els construïm objectes que per a ells eren importants, per sentir-se com a casa. I de mica en mica ens aniran obrint els seus cors d'esperit animal. Per sort, si en algun moment ho necessitem nosaltres o creiem que ho necessiten ells, tenim un botó destinat a fer abraçades. No fa res més, però després d'una història trista o abans que marxin del vaixell i se'n vagin al més enllà, una bona abraçada ben forta treu tots els mals de cop. Si voleu acció, igual no és per vosaltres, però les històries que s'expliquen a Spiritfarer són tan maques que tot i haver-ho jugat fa 3 anys, encara me'n recordo dels personatges i les aventures que vam viure junts. Així que, si us ve de gust portar un vaixell, construir coses i de tant en tant plorar una miqueta, Spiritfarer, recomanadíssim.